Esquerra Republicana ha enviat un missatge a Podem aquest dimarts al vespre. Des d'Amposta i davant unes 500 persones que han omplert la plaça del Mercat, els republicans han preguntat a la formació morada a canvi de quants ministeris renunciaran al dret a decidir. La formació independentista considera que la línia vermella per negociar que Pablo Iglesias havia plantejat amb el referèndum sobre el futur de Catalunya ha desaparegut. Al final, allò que està en joc és que hi ha uns que diuen que poden, però no poden. I no poden perquè no volen. I no volen perquè el que han decidit és governar amb els de sempre, amb alguns dels de sempre. Han decidit governar amb el PSOE. I han decidit que allò que era tan important, allò que tots sabem que en realitat és innegociable perquè ens pertany com a poble, que és el dret a decidir el nostre futur, és el primer que cediran. És el primer que es vendran. I allò que era una línia vermella, ara ja no és ni tan sols una línia transparent. No és ni una línia. Nosotros nos creemos que Xavi Domènech se cree que puede acordar un referéndum con el Estado español. Para él, y nos lo creemos, es una línea roja. Pero es que para Pablo Iglesias no. Y no lo decimos nosotros, lo dijo él. Hace 24 horas. Él no va a renunciar a la gobernabilidad del Estado español junto al PSOE por Cataluña. Lo dijo él. La línia roja de repente s'ha convertit en morada. Durant l'acte també han intervingut l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, i els candidats ebrencs, que han enumerat els greuges que pateixen els habitants de les Terres de l'Ebre, recordant el cas Castor, el Pla Hidrològic Nacional, l'augment de l'IBI rústic, la situació a Flix i la trama d'Aquamet, o els problemes amb els trens i les carreteres. El problema és que hi ha molts. No és que ho parlem, és que està passant. I mentre això ens està passant, la ministra ens diu que el 2019 s'acabaran els peatges, que no es renovaran els peatges. D'aquí al 2019 poden passar tants accidents que no hi cabien les creus. Regidors ampostins i una nodrida representació d'alcaldes republicans ebrencs no es van voler perdre un acte on el partit va aprofitar per treure múscul al municipi, on just fa un any van aconseguir majoria absoluta.